Bé, ara estem en Chapa dos Veadeiros, és un puesto que està a unes 3 hores en cotxe de Brasília. Com podeu veure, la vegetació és totalment diferent a la que vàrem veure en Rio de Janeiro, així estem en l'època seca i està tot un poquet més sec, els arbres són més xicotets, però encara que siga l'època seca, crec que n'hi ha aigua en les cascades i anem a veure les cascades d'Anxos i Arcanxos. Sí, Anxos ja està. Molt bé, doncs anem a les cascades i després vos ensenyem el càmping, que tampoc tenim una pèrdua. Anem! Minha alma sabe que viver é se entregar, sabendo que ninguém pode julgar se teve que olhar pra trás ou não. Talvez, se a vida me trouxer o que eu pedi, te encontro e faço tudo o que quiser, te dizendo o sol renasce amanhã. A vida é tão mais vida de manhã. Quando eu vejo você, saiba você é meu sol. Ja estem en el càmping, així, que és d'un francès, que segur que ha comprat els terrenos estos, i té unes saques, les té per ahí soltes, que van per ahí. Està superbé. Avui estàvem soles en el càmping, Sí. Això, que no sabem el que és, jo crec que és pinya, però no estem segurs. Bueno, de nit és impressionant. Ahí tenim a Marina. Hola. Estem així soles, no n'hi ha res de contaminació lumínica. Així tenim la furgoneta, la mosquitera, perquè no entren els mosquits. Encara que no se pot veure de nit, se veuen així totes les estrelles, se veu la Via Làctea i tot. I ara anem a veure una cosa que també és de nit només i que a mi també m'agrada molt, que són les termites. En un termiter poden viure milions de termites i és tan sòlid que pot durar fins a 80 anys. Bueno, ara estem anant al poble que se diu com? Moïno. Moinho. És un poble super xicotet i anem a veure si aconseguim que nos donen algo de dinar. Mira les gallines per ahí tot. Gallines per el carrer, els pollets, mira. Sí. Veus, així la gent viu super tranquil·la, les finestres no tenen reixes, la majoria, els xiquets poden estar jugant pel carrer. Quan te'n vas fora de les grans ciutats és super tranquil i super acollidor tot. Bueno, ara anem a anar a Alto Paraíso, que aneu a flipar en la carretera. Ela tem entrelinhas fáceis de rimar. Me encosto, colo e fico onde quiser, e me molha como rio que lava o chão. Só pra você eu tenho os olhos e meu coração. Espero teu sorriso e as tuas